Porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. La fada de les dents. Avui, per dinar, hi ha el plat preferit de la Pepa i d'en Jordi. Espaguetis. Renoi, quin soroll! Ja he acabat! A veure si tenim una mica de pau. Què és això? Què és? És una dent? I d'on ha sortit aquesta dent? Ai, Pepa, per què no et vas a mirar al mirall? Ostres! És meva, aquesta dent! Com és que m'ha caigut? No passa res. Només és una dent de llet. Ja és normal que caiguin. I ara què? Me'n sortirà una altra? És clar que te'n sortirà una altra. I a més, aquesta nit et vindrà a veure la fada de les dents. La fada de les dents? Sí, la fada de les dents. Aquesta nit, si poses la dent sota el coixí, vindrà a la teva habitació. L'agafarà de sota del coixí i allà on hi havia la dent t'hi deixarà una moneda ben lluent. Jo, quan sigui gran, voldré ser una fada de les dents. I tu, Jordi, què voldràs ser quan siguis gran? Dinosaure! Un dinosaure? Va, Jordi, que és hora d'anar a dormir. I avui ve la fada de les dents. Abans d'anar a dormir, la Pepa i en Jordi es raspallen les dents. Què fas, Pepa? Raspallo bé la dent que m'ha caigut perquè la fada de les dents la trobi ben neta. La Pepa té moltes ganes de ficar-se al llit. Ara posa la dent sota el coixí per quan vingui la fada. Bona nit, Pepa. Bona nit, Jordi. Bona nit, mare. Bona nit, pare. Apa, parelleta, bona nit. Jo avui no penso dormir gens. Si ens quedem desperts tota la nit, podrem veure la fada de les dents. Sí que triga a venir aquesta fada. Oh, La fada de les dents triga molta estona a arribar. on s'ha ficat aquesta fada de les dents? Què és aquest soroll? Què és la fada de les dents? Jordi, el sents aquest soroll? Ets tu! El soroll el fa en Jordi. Estava tan cansat que s'ha dormit. En Jordi és molt petit i no en sap de quedar-se despert. Jo sí que en sé. Em quedaré desperta i així podré veure la fada de les dents. M'estaré tota la nit sense dormir. Ara arriba la fada de les dents. Però la Pepa ja dorm. Hola, Pepa. Vols que et deixi aquesta moneda i que m'emporti la dent? Quina dent més neta que m'has deixat. Gràcies, Pepa. Bona nit. Pepa, Jordi, ja és de dia. És hora de llevar-se. Jo no dormia. Ha vingut la fada de les dents? No! A veure, mirem sota el coixí. Sí que ha vingut. T'ha vingut a veure i t'ha deixat una moneda. Visca! Al final potser sí que t'has adormit. Potser sí que m'he dormit una estoneta. Però la pròxima vegada em quedaré desperta tota la nit i així podré veure la fada de les dents. Soc la Pepa. Soc la Pepa. Soc